volia, i res ho era tot. Quan éssers que ara em semblen gegantins, cobraren vida gràcies al caliu del foc, a la llua de l'aigua, a l'alè de l'aire i a la consistència fràgil de la terra. El planeta bullia i els elements jugaven a empaitar-se i a confondre's els uns amb els altres. El repte era donar vida i forma a l'esperit de la terra que els acollia. De tots aquells actes d'amor, n'hi va haver un que triomfà per damunt de tot. El sol va prenyar la terra, que s'omplí de fruits en arribar a la primavera. Ara el dia ja era dia, i la foscor havia donat pas a la llum, la claror i els colors. Tot era ple de vida i preníem agraïts el que la terra ens donava. El temps passava sense neguit, i a l'estiu el seguiren la tardor, l'hivern, i altre cop la primavera descarada i generosa. Corrien uns mesos darrere els altres i es fonien els elements amb intel·ligent harmonia. Roda que rodaràs en un vent, roda.
casa, menjadors, fruit de la terra, quasi vi, si dormes torna a mi. Tots hem estat bolets, si gens en plena, si saps d'indrets, com tu i la mare, com gran secret, aquí no és discret.
se'n va el buscarró. Bon home, què? Us heu quedat amb pan de nas? Carany tot Déu, m'ha fotut l'agulla i aquest any anava a decidir a fer-vos cas. Quant dura el discurs enguany? 9 minuts? Que llarg, és un cunyàs. Doncs mira, aquesta anava determinat i com que trigaven les musses del Parnàs, he pensat fer-lo curt, curt, ben curt. Però, com diuen, tal faràs, toca el nas. Igual et despatxen per robo i el que sóc és un... Ja, canalla. Que... brunet. He pensat, vinga, posa-t'hi, arremanga-t'hi, passa de crítiques i sigues mordàs. Aquest any, que han passat tantes coses, el Buscarrons no hi té res a dir. Després d'unes eleccions municipals, quins resultats més magnífics! Felicitats, senyor alcalde! Felicitats als guanyadors. Felicitats, senyor alcalde. Felicitats. Doing, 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 doing. Mira que si no guanyeu aquesta vegada, després de tot el barri del carrer Major, us ha quedat molt bonic, amb els seus arbres, els seus sants. Potser hi falta un sortidor, a boques, no fer res. I els llamburlins n'hi ha en abundó, uns estanquers, altres es veuen. Fa pocs dies van fer la primera substitució, a la cruïlla amb el carrer Valls per ser exactes. No patiu. Està en garantia, a càrrec del constructor. No sé què passarà d'aquí uns anys si es comença a renovar tot. Perfecte, aleshores estarem en campanya i sucarà l'oposició. Tindrà motius per fer estelles que estan un xic tristonis. Crec que necessiten temporets alts pels mítings. Això dona un toc de modernó i alçada perquè se'ls vegi. Ai, no sé com no m'agafen d'assessor. Heu de trobar tema als carrers, a les deixalles. No s'hi val parlar de l'antió. Les promeses incompletes, per exemple, poden ser criticades amb rigor. Han posat la piscina coberta per segona vegada, però estic segur que la faran per punt d'honor. I per tancar el capítol municipal, crec que seria de justícia que l'inassequible desànim ni a les derrotes donéssim un premi d'honor a una cap de llista, 12 anys picant pedra al procés, i com que sé que no és derrotista, es tornarà a presentar altra vegada, ni que sigui, amb un partit maulista. De moment tenim ajuntament i pensa que tenen una gran responsabilitat i han de prendre mesures dràstiques. Orelles, segons m'he adonat, tal com diuen els senyals, i restringir el trànsit rodat va ser prohibir aparcar merdes. Això ho trobo d'allò més encertat. I si aparques una merda de cotxe, com el que té qualsevol pelat, no un Porsche com el meu, russos, doncs que sigui condemnat a 100 euros de multa i així quedarà ben escarmentat. Jo li fugiré el doble, o més, que potser és el que ha passat, perquè l'assumpte que hi era petita, molt petita, i fotre's en un marrer mai no s'ho ha parat.
Clar, estem en emergència climàtica. Patim un escalfament global. Davant aquestes situacions dramàtiques, cal reaccionar de forma cabal. Posar-te aire condicionat a casa, tu fresquet i l'aire calent al grau. I si t'ho vols permetre, qui no ho fa? Fons el camp a tot gas o fent cues i pagant viatge per l'autopista del litoral. A Lluït i Barro i aquell moreno i piramojitos amb sorra i sal. També pots fer cap a l'aeroport, que un, que dos, baranos de vols en surten un de Nadal, uns a Roma, altres a Singapur, altres a veure no sé quin festival. I si no vols volar o et fa pànic, no pateixis, que per un mineral t'embarcaran en un transatlàntic. Foten un soroll que emociona i una fumera negra que s'aixeca un sal damunt la ciutat on mana una ara anomenada Colau, que si et toca amb la seva iseta màgica s'acaba el problema habitacional. La culpa és el trànsit, diu, del trànsit. Tenim una contaminació exponencial en la reducció de cotxes, de cotxes, i en això volen tot cal ser radical. El meu no el toquis, noia, que és un plager i aneu a fer tramvies per la llebre. Agafeu el barro. Parabrisa. Insisteixo. Agafeu el barro. A veure peixos com en un documental del Comandante Custó. O potser veurem una rosa amb ullons sensacional. Un mar preapàstic, fantàstic, perquè Aristòtil va ser brutal en llocs com Txernòbil. O sigui, o a qualsevol lloc fantasmal i fer-te una selfie d'escena i enviar-li a la penya neurural. Modernitza amb uns carrons, em deien, sembles un senyor feudal. Ara sóc un modernet, nenes. Nenes i nens, Tomeu, vull dir, tu mi, no, mi tu, això, mi tu. Tomeu el que us agradi d'aquest discurs, que jo dic, patim, homes i dones als hortons. Patim pels que són lluny, o tancats a la presó. Patim, patam, patum, homes i dones als hortons. Patim, patam, patum, ja se'n va a l'Ocerrons.
Thank you.
Thank you.